Hola, marranos. Assumpción, fem així el peio? Sí, escolta'm, vine, va. Oita, ja sé com va. No sé com va, això és una cosa molt estranya. Saps què farem avui? Què farem avui? Va. El que ens doni la gana. No, no, saps què havia pensat? Què? Podríem fer ensenyar als espectadors com construir una caseta pels grills. Perquè la veritat, Molt important, A això, veure, la veritat, a l'estiu els grills toca la pera, Els grills, tot el veïnat està enfadat, Els grills toquen la pera tota la nit. Vinga, què Els necessitem? hem d'empresonar. Què necessitem? Una caixa per guardar els grills. Ah, sí, aquí, Però clar, és aquí. massa grossa, els grills són petits, aquesta caixa és molt grossa. Vine, Home, nena. és d'un Si fas 41. Les celles, vine. Això, Era? les celles, Vols Això va molt dir? bé, i tant. No, mira, va. Això ho necessitem o no? Oh, mira, podem fer un forat, fes un forat, perquè respiri, Fem un forat aquí i has de fer Molt bé, això simètric, m'agrada. simètric. Exacte. Doncs bueno, això que anàvem dient, doncs aquests descaradots del peio. Com es diu l'altre, Assumpción? El què? L'altre que fa amb el peio, aquelles coses que fan, que diuen Què? marranos. Tallollots, no ho sé. Sí, que us heu cregut, que sou uns espavilats, ho sabeu fer tot, doncs nosaltres les tietes A veure. fem bricolatge. Després hem d'ajustar una mica els tancaments, Sí, Agafes molt bé. i serres, Però escolta, és molt gran, no? Jo sé les casetes petites. però ja ho farem, home, una mica per I les vendrem. Què, carai? Això Les és bona vendrem. idea, tu. Ah, Això és una bona idea, clar perquè que sí, dona. últimament, costa't, últimament la pensió no ens acaba d'arribar. Has perdut un tornillo! Ai, Bé, després, el que és més important, saps què és? O què és? Mira. Llimar, perquè els grills sempre llimen. No calla mai! És pesada fins i tot a sota l'aigua. Això va bé a vegades, per tenir un apuro. Pel bigoti! Mira, ja t'ho diré, estàs ben original, avui ja t'ho diré, Estic ben tronada. Aleshores, el que també és molt important és trobar Aquí no uns trobem res, està cables. ple de merda això, Papa no ho reclama, això, No, papa no ho reclama. Ai, no, Doncs mira, saps què penso? Què? Que això no ens acaba de sortir bé. Doncs Mira, no. Ens dedicarem a recitar poemes, ara. mira, una estanteria. Això, A més d'una de llances hem fet una estanteria. ja està. Mates els grills i els vas posant un a un. Vine. Fas una col·lecció com els de la Exacte. papallona. Posa les dates que els has matat. Sí, els vas i posant posant aquí, una col·lecció. Lleven 10, allà a la 10 o cuina, 12. allà a la cuina, perquè fan aquella aroma, Exacte. fins i tot per la sopa. clar. Fas pols de grill i dona bon gust, Arròs nena. bullit, llaurer i un grill. I escolta, home, surt molt estupendo, bé, molt bé. Estupendo. Tant m'agrada, això. Sí, és Posem maco. els grills. Molt fàcil, ja ho heu Sí, vist, sí. una caixa de sabates del 41, l'has de fer petita. Fas uns forats, I ja està. després ho llimes. Què? Què és el loco ara, Us ha agradat, Doncs mira, ja ho podeu Apa, fer. Adiós. Va, anem a matar